Amb més de 500 obres, la col·lecció de titelles de Herta Frankel és una de les més importants d'Europa. Icona de la memòria popular amb els seus espais a la televisió espanyola dels anys 60, amb personatges com la gosseta Marilyn, Frankel va treballar els últims 10 anys de carrera al costat de Fernando Gómez i Pilar Gálvez. A ells els va deixar com a llegat tot un munt de caixes i caixes de titelles de mà, de fils i de vareta, construïts amb materials nobles com fusta, ferro o llautó, que des del primer moment es van prometre mantenir vius a dalt dels escenaris. I el Parque de Atracciones Tibidabo d'aquell moment nos abrió les puertas i nos dejó un local. En el local desarrollamos el Marionetarium, que ha sido museo, ha sido escuela, en el que hemos enseñado a nuevas generaciones a mover marionetas, ha sido teatro, en el que hemos hecho las funciones 7 o 8 espectáculos diferentes. En total, 18 anys dins del parc d'atraccions, prop de 20.000 representacions i quasi 2 milions d'espectadors. La companyia també ha desenvolupat un taller propi de construcció i restauració de titelles i una escola basada en la pràctica, com ja no en queden, per on han passat més de 40 aprenents de l'ofici. Nosaltres, el Litus i jo, hem après aquí fa 17 anys. I a part de moure aquestes peces antigues, també veus com estaven construïdes, com era l'estètica de l'època, què es buscava, el tipus de ninot, si era gran, si és petit, tot això doncs, t'aporta informació de la pròpia professió. No? Inclús a vegades també doncs, acaba l'espectacle i et pregunten i tu quin personatge has mogut quan estaves allà darrere, el personatge, no? I això és molt bo perquè no s'han fixat gens amb el que és el manipulador. Han viscut molt el titella i la seva actuació. De momento nosotras estamos con las marionetas de varilla, que es el palo este que tienes que sujetar, y después vienen las marionetas de hilo, que son mucho, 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 mucho más complicadas. Es una cosa que es muy entretenida y, no sé, con el público y tal, cuando están los niños se disfruta bastante. Per mitjà de visites guiades, tallers de construcció de titelles, demostracions i gires per tot el món, el Fernando i la Pilar han aconseguit mantenir viu l'univers de màgia i fantasia que envolta aquest ofici tradicional.